Benvinguts de nou, això és Mangakas i com us vaig dir en el vídeo anterior, avui veurem el primer pas que s'ha de fer per dibuixar la nostra pàgina de manga, que és l'esbós. Bé, primer de tot, és normal que davant d'una fulla en blanc no sapiguem què dibuixar i estiguem una mica bloquejats. Així que el primer pas que hem de fer per trencar el gel és l'esbós. L'esbós de pàgina el pots tenir escrit en un guió o, si ho prefereixes, el pots anar fent de cap i anar-lo modificant al teu gust. Una cosa que jo no sabia però que és molt important, sobretot quan comencem a dibuixar, tant sigui dibuix, com pintura, com còmic, és tenir una fotografia de referència. Molta gent creu que quan mires una fotografia mentre dibuixes és que estàs copiant, i això no és així. I és normal que la necessitem perquè no sabem com és de memòria doncs, una tortuga o un edifici. És a base de pràctica, pràctica, i dibuixar el mateix sempre, com per exemple, no sé, paisatges. Al final ja arriba un punt que no necessites cap foto, perquè ho tens tot aquí. A veure, a internet teniu totes les imatges que vulgueu, però també podeu fer servir revistes o alguna foto antiga com aquesta. Què? Creieu que s'assembla a mi o no? En fi, canviant de tema. No fa falta que utilitzeu un llapis sí o sí per dibuixar. Podeu fer servir un pintell, un boli, un retolador. El que vulgueu. I a veure, si us serveix d'alguna cosa, jo utilitzo un boli vermell per dibuixar les vinyetes, després utilitzo un boli blau per dibuixar el fons dins la vinyeta i per acabar utilitzo un boli negre per dibuixar sobre el fons els personatges. Aquesta diferència que faig amb el color m'ajuda a entendre el meu dibuix, perquè és molt ràpid, té molta línia i és molt agressiu. I al final sempre acaba esborrant moltes línies que no acabo utilitzant. Però quan tingueu més pràctica, al final l'esbós és un pas que us acabareu saltant, perquè de tantes vegades que el dibuixeu, al final l'acabeu fent mentalment. Insisteixo que el material que utilitzeu és una cosa molt personal, així que no us preocupeu gaire si utilitzeu un llapis en lloc d'un boli. Un cop decideixis si utilitzes guió o no, et recomano que segueixis aquests 5 passos a l'hora de començar a dibuixar. El primer pas seria dibuixar el número total de vinyetes, que segons la teva idea doncs poden ser 2, 4, 8, 11, 72... El segon pas seria dibuixar el paisatge dins la vinyeta. El pas 3 seria dibuixar el personatge dins la vinyeta. Heu de recordar-vos que tant en el pas 2 com en el pas 3 no passa absolutament res si dibuixeu tant el fons o el personatge fora de la vinyeta. De moment no ens limita. Després sí, però ja us explicaré per què. El quart pas seria decidir on col·loqueu els globus de diàleg. És molt important que us en recordeu de que al final, aquests destorben els personatges o el fons, si estan mal col·locats. I també conviuen dins l'entorn de la vinyeta. Un cop ja hagueu fet tots aquests passos, ja estareu preparats per calcar el vostre esbós final. Però això ja ho veurem al proper vídeo. I ara toca veure el bonus track. El bonus track d'avui us faré la que per mi és la recomanació de les recomanacions, que és el meu menjar japonès favorit, que no és altre que el gyudon. Una sensacional barreja de vedella, arròs i ceba fet a foc lent. En fi, una explosió pels sentits. Doncs espero que el proveu. Apa, sayonara!